Pero espera, ¡Nano! ¡Hola! ¡Qué guapo! ¿Qué novatos? ¿A qué mola jugar en el primer equipo del Barça? Thiago Alcántara és mig italià, mig brasiler i mig espanyol. Juga al mig del camp i sempre que pot li agrada fer la migdiada. Ja te dic, està molt bé. Al ver el sopar de Nadal es fan un burger. Isaac Cuenca és extrem i en extrem prim. Els seus centres no acostumen a anar a Cuenca. Guaita, com que ja no he jugut al Barça B, segur que me sento aquí, al costat del trempat d'en Puyol. Com que sóc el seu successor... Andreu Fontàs és defensa, tot i que de moment només defensa el seu lloc a la banqueta. A topet! A tope. Step, on te vas? A tu et toca seure allà. Step. Va. ¿Cómo son los jóvenes, eh? I tu de què rius? Si tu encara ets dels petits, va. Va. Hola! Ja veuràs que ho sabrem. ¿Pero qué es esto? Menú infantil, nano, macarrons. Ja ho saps, els hidrats de carboni són ideals pels esportistes. Són més bons els de la iaia. Ja te dic, són més bons els de la iaia. No, em refereixo que són més bons els de la meva iaia. I jo... Paios. Un moment d'atenció. Voldria fer un brindis per la gran temporada que estem fent. Sí, pel partit del Bernabéu i pel Mundialet! Que nosotros no tenemos cava. Vosaltres brindeu en llimonada, que encara no teniu edat. Xin. Això mateix. Molt bé. I ara, el moment que estàveu esperant. El verset de Nadal. Vinga, Thiago, nano, no siguis tímid. Va, Thiago. Es Nadal... Sí, no. Ho has de fer dalt de la cadira. Que pugi a la cadira! Un momento. Soy jugador del primer equipo y no pienso subir a la silla. Es Nadal, festa d'alegria. Jesús neix a Belém dins d'una establia. Bravo, Thiago! Vinga, que no decaigui la festa, tots a llum de gas a ballar! Venga! ¿Pero dónde vais? Si seguro que no nos dejan entrar. Se ve que para algunas cosas somos demasiado pequeños. Tenies raó. Mola moltíssim ser del primer equip. Ja t'ho dic, Escolta, i tu quan és que has tastat els macarrons de la meva iaia? Nanos, però què feu? Que ens estem esperant. De debò? Però nosaltres no hauríem d'anar dormint. Que no, vinga, anem a ballar tots. Va, tira, home! Has vist que bé va que els nanos no mamin perquè ens puguin portar en cotxe? Igual passa que ens estalviem en tant. De debò? Però no és massa tard per nosaltres, no hauríem d'anar a dormir. De debò? Però nosaltres no hauríem d'anar dormint ja. Què? Ho has dit bé, ara? Ho faràs així? Claro. Déu meu.